i després d'un primer mandat on va desfer més de 100 mesures ambientals, va anomenar que el canvi climàtic és una estafa verda. El context és molt, molt nefasta. Una publicació d'anàlisi de dades científiques mostra projeccions de com podrien evolucionar les emissions de diòxid de carboni equivalent dels Estats Units d'aquí al 2050. La vermella resulta de reprendre la política negacionista de Trump, la blava, més optimista, aplicant les polítiques de Biden, totes dues allunyades de l'objectiu de neutralitat d'emissions per al 2050. També és veritat que ara el nivell d'acord global, el nivell d'acció davant del canvi climàtic és molt més potent que fa 4 anys. També s'han accelerat els impactes del canvi climàtic i doncs ara els líders globals estan en marxa per frenar el canvi climàtic i si els Estats Units no hi són, doncs no hi són. Molts apunten que per Trump no es tracta tant de clima com de negocis i de competir amb altres països. L'inversió que, per exemple, ha fet Xina en energies renovables, per exemple, energia eòlica, en vehicles elèctrics, tot això li està donant un avantatge econòmic que els Estats Units no poden ignorar. Ara bé, sí que sembla que continuarà menystenint les aportacions científiques. Vol treure tots els científics i tots els tècnics de les agències de salut, de les agències ambientals que ara tenen els Estats Units. I tot aquest lligat també està en perill.